La jornada Canvi de Marxa és ja un referent en la lluita contra els accidents de trànsit entre els més joves a Terrassa. Aquest dimarts se n'ha fet una nova edició a l'Auditori Municipal. Cada any, centenars d'alumnes de secundària participen d'aquesta activitat educativa per conscienciar-los de les causes dels accidents i les seves dramàtiques conseqüències. La sessió comença com una festa, però de seguida arriben les impactants revelacions. Per als joves és dur, perquè un sempre pensa que li poden passar els altres, fins que té aquest cop de realitat i ho pot viure en primera persona i es dona compte de fins a on pot arribar la magnitud. La projecció d'audiovisuals i les actuacions teatrals, junt amb la participació de membres dels cossos policials i de bombers, així com els testimonis de les pròpies víctimes o familiars, ajuda a transmetre la importància de les conductes responsables i d'autoprotecció, sobretot pel que fa al consum de drogues i alcohol. El 90% dels joves contesten que han sortit molt impactats i que el 64-65% que canviaran la seva actitud envers el que tenien pensat. Doncs això vol dir que d'algú deu servir aquest canvi de marxa, no? Canvi de marxa està organitzada per la Fundació Mutual de Conductors amb el suport del Servei Català de Trànsit i la col·laboració de la Policia Municipal de Terrassa.